Penseu un moment en l'edifici on viviu i ara en la roba que porteu posada. A simple vista, dos mons totalment separats, oi? Doncs, i si us digués que poden compartir el mateix ADN? Avui ens endinsem en una idea que és senzillament fascinant. La fusió entre arquitectura i moda. Veurem com dos mons aparentment tan diferents s'uneixen a través d'un llenguatge comú, el de la forma, l'estructura i, és clar, la bellesa. A veure, la pregunta del milió. Pot un edifici convertir-se en un vestit? Sona una mica poètic, potser abstracte, però és que és la clau de tot plegat. Imagineu-ho, que l'essència d'una estructura, la seva força, la sensació de refugi, pugui embutllacar el cos. Doncs bé, aquesta és exactament la idea que hi ha al cor d'una marca molt, molt especial, Azul. D'acord, anem a pams, dels edificis a les peces de roba. Per entendre com s'arriba a una idea tan potent, hem d'anar a l'origen, al principi de tot. I tot comença amb el viatge personal de la seva fundadora, un arquitecte que, un bon dia, va decidir canviar la immensitat dels edificis per l'escala molt més íntima del cos humà. Aquí tenim el camí de la fundadora. I atenció, perquè la creadora d'Azul, la Marcela González, no és cap nouvinguda. Estem parlant de 2 dècades, 20 anys, treballant com a arquitecte. Se va formar a Colòmbia, a la Universitat Nacional, i després aquí, a la Politècnica de Catalunya. Però imagineu-vos-ho, dedicar tota una vida a construir espais enormes, projectes gegants, i arribar a sentir que aquesta escala tan gran, en comptes d'alliberar la creativitat, l'està limitant. És un punt d'inflexió brutal. De fet, les seves pròpies paraules ho expliquen a la perfecció. Diu, «M'encanta l'arquitectura i la seva creativitat, però l'escala dels seus edificis ha limitat el meu desig de ser promotora dels meus propis projectes». És claríssim, no es tractava de renegar de l'arquitectura, ni molt vins. Es tractava de buscar una altra escala, una de més íntima, més personal. Volia agafar tota aquella passió i evocar-la en un llenç que pogués controlar de principi a fi, que sentís com una cosa completament seva. I d'aquí, precisament d'aquesta necessitat de control creatiu, neix la filosofia d'Azul. I ull, que és una filosofia que va molt, molt més enllà de la simple estètica. Aquí no parlem només de fer roba bonica, parlem de construir-la, i de construir-la amb un propòsit molt clar. I aquí hi ha la genialitat de tot plegat. El concepte és moda inspirada en l'arquitectura. Però no es tracta de fer un vestit que sembli, no sé, la Sagrada Família. No, no. La idea és agafar els principis fonamentals de l'arquitectura, conceptes com refugi, protecció, estabilitat, fermesa, i aplicar-los a la roba. Si ho pensem així, la roba es converteix en la nostra arquitectura més propera, el nostre primer espai habitable. És una idea potentíssima. I clar, aquesta filosofia es reflecteix en uns valors molt clars. Minimalisme, tant material com digital. Practicitat, és a dir, crear coses que serveixin per a alguna cosa. Responsabilitat, allargant la vida dels objectes. I un concepte que m'encanta. Vida lenta o slow living. Autogestionar el temps. I finalment, la connexió, amb l'essència de les persones i l'art. En lloc de seguir el ritme frenètic de les tendències, Azul aposta per la durabilitat, la funció i un minimalisme que diu no a l'accés. És, vaja, tota una declaració de principis. Molt bé. Vestir un arquitecte. La teoria sona fascinant, oi? Però la pregunta és com es porta tot això a la pràctica? Com se materialitza? Vinga, anem a veure com aquest concepte, que pot semblar tan abstracte, es converteix en una peça de roba real, tangible i, sobretot, carregada de significat. Per entendre-ho bé, res millor que un estudi de cas. I quin cas? La col·lecció en càpsula inspirada en Zaha Hadid. Estem parlant d'un arquitecte que era, literalment, pura escultura en moviment, una de les figures més trencadores, més icòniques de l'arquitectura del segle XX. Un nom majúscul. I aquí ve la màgia, la traducció de l'edifici al cos. Mirem-ho. L'arquitectura de Zaha Hadid, formes fluides, corbes dinàmiques, una visió avantguardista, una força gairebé sensual. I com es converteix això en una peça de roba? Doncs la peça d'Azul té una silueta asimètrica, un teixit fluid que cau i es mou, estructures que embolcallen el cos, detalls fets amb tall làser, superprecisos, i costures invisibles. El resultat és que la peça sembla com si estigués esculpida directament sobre el cos. És, literalment, una escultura per vestir. Però atenció, perquè això va molt més enllà d'un simple homenatge estètic. És un missatge d'apoderament. Pensem que Zaha Hadid va ser una autèntica pionera, va haver de trencar 1000 barreres en un món, el de l'arquitectura, absolutament dominat per homes.
Per tant, la col·lecció no només s'inspira en les seves formes espectaculars, busca canalitzar la seva energia, la seva força, la seva individualitat i transmetre-la a la persona que vesteix la peça. Clar, amb una filosofia tan personal no es podia tenir un model de negoci convencional. Per això, Adult no és una botiga qualsevol, és un estudi. I la manera com funciona, bé, s'allunya radicalment del que tenim al cap quan pensem en anar a comprar roba. És un autèntic viatge a mida. Imagineu el procés. El primer pas és una entrevista, una conversa per crear una connexió personal i entendre l'essència de qui vol la peça. Després ve la inspiració. Es tria conjuntament un arquitecte, un estil, potser un edifici icònic que ressoni amb aquella persona. El tercer pas és el codisseny, on es tradueix tot això en una peça única. I finalment es comparteix la història de tot el procés. No s'està comprant un producte, s'està participant en la creació d'una obra d'art personalitzada. La diferència és abismal. I aquest enfocament, és clar, ens porta a un contrast que és brutal. Tenim dos mons de la moda totalment oposats. Per una banda, la moda de consum massiu, tendències que van i venen, dependència de les xarxes, producció en massa, ja sabem com funciona. I per l'altra, tenim l'enfocament d'Azul, disseny atemporal, minimalisme digital i una aposta total per la creació a mida, única. Són, de veritat, dos universos que no podrien estar més allunyats. Molt bé, doncs, construint el futur. Però aquí sorgeix una pregunta clau. Com una marca que és, en essència, anti-màrqueting, pot comunicar la seva visió? Com pot construir una comunitat al seu voltant? Com es fa sentir sense caure en totes les trampes del soroll digital constant? Doncs, com ja us podeu imaginar, el seu enfocament és diferent. Proposen una conversa totalment diferent. La seva estratègia de comunicació és tan artesanal com els seus dissenys. Ens hem d'oblidar de la publicitat massiva. Què fan, en canvi? Doncs creen contingut de valor. Tenen un blog on exploren la connexió entre moda i arquitectura. Un podcast per crear comunitat al voltant d'aquests valors. Fins i tot fan curtmetratges que documenten tot el procés creatiu, que són pura poesia visual. I per rematar-lo, la idea de fer desfilades utilitzant edificis icònics com a passarel·la. Imaginar les seves creacions al pavelló Mies van der Rohe és senzillament brillant. Perquè al final tot es redueix a una idea molt potent. Azul no es limita a vestir el cos. El que fa és acompanyar històries. És una eina per construir la pròpia identitat. Cada peça és una narrativa. Explica la història de l'arquitecte que la va inspirar, sí, però també la de la persona que la vesteix i, potser el més important, la història completament nova i única que neix d'aquesta connexió entre els dos. I amb això, aquesta anàlisi ens deixa amb una pregunta final, una per reflexionar-li. Si es pogués vestir un edifici, quin seria? Pensem-hi. Si l'arquitectura és el refugi que construïm per a la col·lectivitat i la roba és el refugi que construïm per a nosaltres mateixos, quina estructura ens representaria millor? Quina seria la nostra arquitectura personal? És una pregunta que, sens dubte, ens convida a mirar tant els edificis que ens envolten com la roba que portem, amb uns ulls completament diferents.